I un jugador que va fer un any fantàstic, l'Adam. Recupera el Barça. Ha hagut falta i targeta groga. La jugada idèntica a la que va fer l'equip de Miquel Arteta. Importantíssim dominar tots els registres. Al final, la treballa també és de conèixer el rival com defensa i a partir d'aquí preparar durant la setmana les jugades de Hugo. És boníssima, amb molta malícia, molta determinació, buscant per col·locar la pilota amb força. Altres pèrdua ha de replegar ràpid i ha de pressionar per no patir. El València té ben treballat aquesta sortida ràpida després de robar pilota. El Servin ara com era fins a... Per intentar remuntar aquest partit i veurem si... Bona pujada d'Álvaro. Álvaro Núñez que arriba fins a la frontal de l'àrea. El xut i el gol! El gol amb la cama esquerra, col·locant molt bé la pilota Ilias, amb la primera vegada que ha disposat de cama esquerra. Aquí veiem l'acció repetida, Albert. Sí, sí. A destacar el control i la definició amb molta intenció, amb aquest empeny interior, buscant el pal llarg, acció de crac, acció de ser un jugador amb molt bona... A més, una escola que treballa també molt bé aquest joc associatiu. Una dama que... amb el seu director esportiu, Albert Puigdollers, està jugant amb un ritme diferent a la primera part. Està agradant molt aquest Barça, amb més vertical. Buscava recolzament en els seus companys, no l'ha trobat Ilias, l'autor del gol que rep. La pressió, el factor sorpresa, de l'esquerra passa la pilota cap a la dreta, cap a Ilias, ara sí, en velocitat. Compte perquè aquest jugador té el gol entre cella i cella, buscant la centrada amb l'exterior. Dalt. Més preocupats ara el València Mestalla d'intentar aturar la llau del joc del Barça. És Ilias amb Roberto. El control no és bo. Entre línies. Aquí rep. El control és la base d'aquest. Evidentment, la passada també ho és. Però el control és bàsic. Pisa. Mira bé. Alexei Lewandowski una altra vegada. Ilias busca el xut i la falta és claríssima. Hi ha targeta groga pels especialistes. Sí, fixa't, que ve la deixada de taló de Roberto Fernández. I és Ilias el que encara per dins... Està bé. Bon pivot. Compte el llançament d'Ilias, també. Álvaro Sanz, però és Ilias que marca. Quin golaç! Quin golaç! El primer en si mateix, aquest jugador, fa que aquests gols... Sí, sí. Doncs des que hi havia un 10 molt petit i molt menut en el primer equip del Barça, que gairebé no vèiem. Quin golaç, quina meravella. Hugo González era el 0-2. I a partir d'aquest moment el Barça, que ha sortit amb una altra marxa a la segona part, s'ha menjat el València. El València molt condicionat pel joc del Barça. Recupera el golejador d'aquesta tarda, Ilias. La passada és molt bona per Roberto. S'ha llançat. Totalment. De controlar la pilota i buscar driblar el porter. Sí, aquí arriba justet, però jo crec que té temps d'intentar-ho. El controles perfectament. I Ilias ara està... flueix en el joc i mira quina manera de jugar. S'emporta un regalet ara, clar. Bona pujada. Roberto que veu sol a Ilias. La passada no és bona, però Ilias és d'aquells jugadors que rep un meló i... Fixa't, cap amunt. Vull dir que el jugador que fa mal, el que realment és interessant, el que intenta ser vertical, que intenta negar.